Són ja 5 persones les que varen morir ahir, hora baixa, a València, a l'incendi d'un edifici de 14 plantes. Nosaltres ens han demanat si aquí a les Illes Balears podria passar alguna cosa semblant. Els arquitectes tècnics posen l'accent en la tipologia de la façana dels edificis. Els bombers recomanen, en cas d'incendi, tancar-se en una habitació sempre amb sortida exterior. A la prefectura dels bombers de Mallorca analitzaven avui de matí l'operatiu dels companys de València d'un incendi de gran complexitat. El foc era impossible d'apagar i s'ha d'aplicar una tàctica purament defensiva. L'escull més important, l'alçada. Per començar, problemes de la quantitat de gent que hi pugui haver de dins. Després, problemes de poder arribar a totes les plantes i també creu un altre problema que és el vent. Aquest vent acaba afavorint molt l'evolució de l'incendi. Es tracta d'un incendi de grans dimensions, similar al de la Torre Grenfell de Londres del 2017. Desde que pasó eso, la normativa española ha mejorado, ha ido poniendo una serie de trabas y obligando a que ciertos materiales mejoraran sus condiciones ignífugas. A les illes pràcticament no hi ha edificis d'aquest tipus, de façana ventilada, normalment de gamma mitja-alta. Les construccions del nou Llevant de Palma sí que tenen aquest acabat. Es un sistema constructivo que no ha tenido apogeo y no hay grandes edificios ni tampoco grandes construcciones que haya utilizado el sistema de fachada ventilada. En el cas de trobar-nos atrapats en un incendi en un interior, els bombers recomanen, primer de tot, intentar evacuar l'edifici i, si no és factible, perquè el fum o el foc en tallen la sortida, tancar portes i quedar-se en una habitació amb sortida a l'exterior. El foc li costa molt atravessar una porta, per senzilla que sigui d'una habitació, d'un bany, li costa molt atravessar, i el qual te dona molt de temps perquè els bombers puguin arribar i puguin rescatar-te.